Iniciar la grabación. Detener la grabación. Botón. Nova identitat. Estimat diari, et vull explicar una història. Una història única, irrepetible, i que mai ningú s'hauria pogut imaginar. Una història que mai m'hauria pensat que viuria. Però, al final, ha sigut una història a la meva vida. Una història que ha canviat la meva identitat per sempre. En una habitació, un noi està llegint. Entra el seu germà. David, va, para de llegir, que necessito la llum, que he de fer els deures. Ai, perdó, pare, és que estava llegint una cosa per demà, pel programa de demà, que he de preparar l'última secció de l'últim son. Que demà toca la ràdio, sí. I més val que ho tingui tot preparat, que si no... Això et passa per fer-ho tot de memòria. La veritat, no sé per què no ho portes escrit. Bueno, és que a mi em va millor fer-ho de memòria. Ja, però tu saps la tira de temps que t'hi passes treballant això? Bueno, però al final val la pena. A més, tot esforç té la seva recompensa. Bueno, està bé. Doncs ara, des del meu llum, que he d'acabar de fer els deures i anar a dormir. D'acord. Jo també em poso a dormir. Ring. Ai, tinc una trucada. Sí? Què? Que no, que ja l'he dit que jo no sé res. Que no m'interessa. Perdona, mira, és molt tard. No em vingui a vendre coses. Adéu. Així són molt pesats. Que no m'interessa, que no... Què? Ets tu, és que... Què? Veure'ns ara? És que... És molt tard, ja volia anar a dormir, demà m'he de llevar d'hora, que he d'anar a la ràdio. Vale, d'acord. Ens veiem ara, sí. Aquí baix mateix. Sí, ja baixo, sí, t'estaré esperant. El David baixa les escales i surt al carrer. David, t'estava buscant. És que... Per què? No, mira, que és que et volia demanar un favor. Estic treballant per una important empresa, l'empresa Radiosa. Radiosa. Sí, però no m'has deixat acabar de parlar. Estan organitzant un sopar. I necessiten gent i menjar, perquè es veu que és un sopar molt important. I els he parlat de tu. Bueno, els he dit que tu estaves buscant feina i que, que t'agradava el tema de la telefonia, trucar per telèfon, apretar botons, i m'han dit que els hi agradaria que inicis a valorar si les seves instal·lacions són accessibles o no. Radiosa? Però si és la mateixa empresa que m'ha trucat a mi fa un moment, que porten trucant tot el dia. Què? Sí? Em
sèrio? Però doncs potser et volien dir això? Que els has donat el meu número? No, només els he parlat de tu i ja està. I llavors per què em truquen? Si és que no ho entenc. Però, i què t'han dit? No ho sé, que si vull contractar alguna assegurança per algun ràdio, no sé, algun ràdio despertador, si ara tot va amb mòbils, que és tot, no sé, i si vull contractar una assegurança de l'Alexa, però si això està mal, però què vol aquesta empresa? Mira, la veritat, no ho sé, però em fa molt mal rotllo que t'hagin dit això. Però aquesta empresa és real? Vull dir, has comprovat la privacitat? Clar que és real. Si treballo... Mira... Digue'ls sí que ja ho veurem. Ja, però és que al cap ho demana amb urgència. Urgència? Bueno, digue'ls que ja ho veurem, és que ara mateix tinc feina i, a més, m'estic entretenint i demà he d'anar a la ràdio. D'acord. Els envio el teu missatge. El David s'estira al llit i es posa a dormir. Dues hores més tard, un senyor entra a la casa amb un got. Immediatem transformatum. Immediatem transformatum. Matí. 3 AM. Un home es desperta sobresaltat del llit. Sona un despertador. Selector de cámara. Cámara trasera. Botón. Què passa aquí? Es comença a tocar el cos. Amor meu. Marc, amor meu, Marc, desperta't. Marc? No. Marc, què fas? Em despertes? Qui és el Marc? Jo no sóc el Marc. Com que no ets el Marc? Està clar que ets el Marc. Ai, Déu meu, què passa? Ahir a la nit vas tenir insomni una altra vegada? Ai, és que treballes massa. Que treballo massa? Sí. Això d'haver-te ser el director de l'empresa no et va. És una feina molt estressant i no et va bé. T'hauries de prendre un temps de vacances. Fes-me cas. Jo sempre t'ho dic. I hauries d'aprofitar per fer altres coses, com estar amb els nens. Els teus fills porten mesos que no fan una activitat amb tu. Clar, com que l'empresa està guanyant tants diners, amor meu, me n'he d'anar al lavabo un moment. Ai. Al lavabo trobo un llibre. Llegeix.
Llibre d'accions Radiosa S.A. Últim balanç positiu, 30.000 euros. Mira una foto dels seus 2 fills, 2 nens de 7 i 9 anys. Agafa un telèfon. Amor meu, vull dir, Henrik, qui? Sí, Henrik, em coneixes? Sóc jo, el David, sóc el teu germà. Quin David? Que sí, que sóc el teu germà. No sé de quin germà em parles. Però com que no sé de quin germà et parlo? El teu germà, el de tota la vida. Que no em pengis, que m'estic posant els nervis, que no em pengis, que pari. WhatsApp, ahora. Josep María hombre con un bastón blanco, sobre tabla Puig de Poma. Hola Pedro, el atajo que has compartido funciona correctamente. Yo me refería al que he compartido esta mañana. No, amor meu, De YouTube. Saludos. Deixa'm al lavabo, necessito venir. Ja surto. I a més, arribaràs tard a la feina. Sí, marxo. Té, aquí tens la teva cosa. Però que... Agafa un taxi. Perdó. A l'empresa Radiosa S.A., sisplau. Radiosa? Ah, sí, vostè és el jefe de l'empresa Radiosa. Què passa? Bueno, ja sé que és una de les millors empreses del moment. S'està forrant. S'està fent d'or. Que fort, em sembla tot el que li està passant, Bueno, no cregui. No és d'un dia per l'altre. Tot requereix un gran treball i un gran esforç. En aquesta vida les coses no et plouen del cel, ni venen perquè sí. Bueno, sí, no, però... Vostès els jefes ja ho tenen, això, que es queixen molt, però després, que si entro més tard, que si ara una setmana de vacances, bueno, mare meva, que no viuen bé. Que sí, que Marc Riera és conegut per tothom. Bueno, i vostè ha de tenir una catxomansió que flipes. Aquí, amb la seva sala de jocs, la seva sauna... Bueno, de veritat, ja m'agradaria, però no la tinc tan gran a la casa, no. Bueno, que li vagi molt bé. Sort. Entra a l'empresa. Marc, t'estava buscant. Sí, mira, necessito que em diguis que quins papers hem d'entregar per la reunió de demà. Espera, és que he passat una mala nit i estic una mica descol·locat i no t'ho puc dir, necessito posicionar-me tranquil·lament. Joder, més tranquil·lament? Mira quina hora és, les 10, se suposa que has d'entrar a les 8. És que ja t'he dit que he tingut una mala nit i... Ja... Per cert, no has de fitxar? Fitxar. I on es fitxa? A l'aplicació. Quina aplicació? Pues aquella... Control SA. Control SA, que sí, aquella aplicació que serveix per controlar els horaris. Control SA. És que me l'he de baixar. Ui, Déu meu, quin desastre. Tu no canviaràs mai, Sembla mentida que siguis aquí el director. Oh, mare meva. Marc? Hola, qui ets? Sóc la Suca. Suca? Marc, què et passa?
que no em coneixes, si vam parlar ahir? Sí, és que t'he passat mal nit. Clar, sí, la Suca. Mira, m'agradaria parlar un moment amb tu. Em permets? Ai, sí. Mira, m'estic tornant boig i necessito que em guardis un secret. Ai, què et passa? Sembles nerviós? Què passa, que no tens preparada l'última reunió? Ja et vaig dir que és l'última vegada que t'ajudava. Ets el jefe de l'empresa, has de tenir mà esquerra. No és això. Mira, necessito que no ho diguis a ningú. Per favor, permetem que no ho diràs a ningú. És un secret. I no es pot saber. Què és el que necessites que es guardi amb tanta privacitat? No ho entenc. És que jo no sóc el Marc. Mira, ja sé que no em creuràs, però ahir a la nit, quan me'n vaig anar a dormir, era una altra persona. I avui m'he despertat amb aquest cos i amb aquesta veu. Jo no sóc jo, i simplement era un noi que estava fent una col·laboració amb una ràdio i estava buscant feina, i de cop m'he despertat sent el jefe d'una important empresa i no sé com m'ha passat, però jo no sóc el Marc, no sé ni quina reunió tinc avui, ni sé què radiosa, ni sé què fa, només sé que ahir em van trucar i ja està. Però un moment, vols dir que tu no ets el nostre Marc? No. I avui quan m'he despertat resulta que tinc una dona i 2 fills i no ho sabia i no ho entenc. Per què m'ha passat això? I per què m'he despertat sent una altra persona? És que no té cap mena de sentit. Jo només sé que m'estic desesperant. Però que no ets el Marc. Però m'estàs prenent el pèl, no? Això no pot ser. Clar que ets el Marc. Que no sóc el Marc. Que no sóc el Marc, que em dic David, però ara resulta que sí que sóc el Marc i tothom es pensa que sí, i tinc una reunió d'aquí una hora. I què dia? Vale, no et preocupis. Podem aplaçar la reunió. Detener la grabación. Botón.